cop finalitzada la competició, la Federació Catalana de Golf va reunir tots els guanyadors de les diferents competicions oficials del comitè juvenil que s'han desenvolupat aquesta temporada. La base de jugadores jóvenes que tenemos es muy buena, tenemos muchas alternativas y tenemos jugadores que están destacando ya y muchos otros que se están enganchando a estos que destacan y por lo tanto están subiendo rápidamente de nivel. Tenemos una cantera suficiente como para estar tranquilos en los próximos años sin ningún tipo de duda, tanto a nivel infantil como luego los que van a pasar a cadetes y los que van a estar peleando para entrar en los equipos sub-18. Por lo tanto, muy satisfechos con la cantera que tenemos. L'acte va ser un reconeixement per a aquests jugadors que juguen a golf amb passió i amb un nivell altíssim, que permet somiar amb continuar sent una referència en el golf juvenil a Espanya. L'acte, conduït per l'actor Jordi Ríos, ambaixador del programa Golf a les Escoles, va comptar amb la presència del president de la Federació Catalana de Golf, Ramon Noguer, del president del comitè de competició de la Federació Catalana de Golf, Alejandro García Echevarrieta, i el president del Club de Golf Barcelona, Santiago Rossell. Aquests últims anys, des de la federació, s'ha potenciat molt el golf a les escoles. Crec que hem de continuar treballant i esforçant per convèncer a col·legis i instituts de que aquest esport és un esport que va molt bé als nens. Després dels parlaments va tenir lloc el lliurament de trofeus a tots els assistents i finalment un sorteig amb productes dels nostres patrocinadors. 10 lots de productes Adidas, 10 xecs regals per valor de 50 euros per utilitzar la botiga de Golf Studio i 2 xecs de 100 euros del nostre partner, la Roca Village. Un berenar per cortesia de la Federació Catalana de Golf va posar el punt i final a una jornada on el golf juvenil va ser el gran protagonista. Veiem que el camí que seguim va bé. És un camí que va encaminat a categories superiors, però per tindre bons resultats tenim que ampliar aquesta base i crec que és un dels objectius que aconseguirem, tenir més jugadors.